La normalitat en el reconeixement de la fotografia implicaria solventar el problema de la supervivència dels creadors. És molt difícil una normalitat fins que la fotografia o els artistes que utilitzen la fotografia no puguin viure d'aquesta producció. Per tant, és molt important l'exemple del Departament de Cultura de la Generalitat i del Fons del Pla Nacional de Fotografia de comprar fotografia de gent actual, de gent jove. Perquè sense aquest referent, els col·leccionistes privats, els col·leccionistes i els museus, no hi ha un referent. Aquest referent és molt important perquè és el model que poden estimular l'adquisició, a la compra de fotografia artística dels joves. És imprescindible la creació d'un centre de fotografia. S'ha discutit molt, fa molts anys que parlem d'això. Fa 40 anys ja el Joan i jo, el Fontcoberta i jo i tots els meus companys de la Primavera Fotogràfica reclamàvem aquest centre. En Jordi Guillomet, que el tenim aquí, és el president de l'Associació Centre de la Fotografia. Què ha passat? Doncs ha passat el de sempre, que sense recursos és difícil, és impossible. Hi ha centres de la fotografia, llocs que fan una tasca important de difusió, però els fotògrafs no tenim una casa pròpia, una casa comuna, que seria important per, en moments donats, establir camins de difusió i de promoció i de coneixement de la fotografia. Jo no dubto de la bona voluntat de les institucions. He de creure que evidentment, la Generalitat, per exemple, i l'Ajuntament de Barcelona, que està fent una gran tasca, amb més recursos, més farien. Per tant, recursos, recursos i recursos. Reconeixement, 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 que deia el Fontcoberta ahir, recursos pel reconeixement. I la cultura, per una vegada, reconèixer. Hem de saber que Catalunya no és una potència industrial ni petrolera, ni té mines d'or ni de plata, però té grans artistes que són els que han donat molt benefici econòmic al país. Si no ajudem els fotògrafs o els creadors, els artistes plàstics, no tindrem aquest potencial econòmic que tan important serà pel futur. La veritat és que no puc definir les noves generacions, tot i que les estic veient dia a dia a través del Festival Escan, del qual jo soc el productor i coordinador. La veritat és que m'interessa molt el que fan els joves, molt, sobretot perquè també tenen unes eines que són digitals moltes vegades i que jo no domino, però que he de respectar perquè segur que són les eines del futur. Per tant, tot el que m'interessa és, sobretot, tinc curiositat per veure el que fa la gent jove. Això és molt important. I ajudar-los, sobretot ajudar-los perquè no deixen de ser els artistes de demà. Des del meu punt de vista, dues coses. Primer, la fotografia digital a la tècnica ha facilitat moltes coses, la difusió sobretot, no? I la difusió instantània i l'accés directe de la tècnica fotogràfica o la disciplina fotogràfica al moment a tothom. I, per altre costat, la difusió internacional, és a dir, la digitalització permet que el que estem fent ara es pugui veure instantàniament a Tòquio o a San Francisco. Això és bestial, o sigui, el canvi ha sigut brutal i la fotografia digital, doncs, com totes les eines, són benvingudes.